Molt bé, entro en aquesta proposta, que si la portem aquí en el ple és senzillament perquè ens sembla que les coses serioses val la pena que les posem sobre la taula aquí, en aquesta sala de plens, perquè si bé és una iniciativa davant l'aparició d'aquesta pàgina web meteoronotícies.cat, doncs nosaltres no hi tenim res a dir, ens sembla una bona iniciativa. El que passa que ens va sorprendre el coneixement de la situació i el veure què és el que anava apareixent en aquest meteoronotícies.cat, doncs ens va sorprendre el saber que això no estava sota el control i direcció de Meteorò Ràdio. I una cosa és una pàgina web de meteororadio.cat, propietat de tots els meteoronins i meteoronines, i l'altra és l'aparició d'un portal de notícies que podria arribar a ser una cosa diferent. Nosaltres entenem que això no va per aquí, i aquesta és l'expressió que n'hem sentit en el Consell d'Administració, i per tant entenem que aquesta via es resoldrà i que aquesta cosa que ha començat potser una mica entrebancada s'acabarà resolent amb bona voluntat. El que passa que volíem escoltar de vostès aquest compromís polític, perquè un portal a internet amb notícies de Meteorò Ràdio, amb notícies d'una ràdio estimada per tots i que la paguem entre tots, ens sembla que és molt seriós, i per tant ens sembla que estaria bé que les coses es fessin ben fetes, perquè bé està el que bé comença si també bé acaba. I per tant nosaltres el que presentem és aquesta proposta de resolució presentant aquests acords. Primer, la presidència de l'EP Meteorò Audiovisual, empresa 100% municipal, sol·licitarà a Compagina Societat Limitada la cessió de tots els drets sobre el domini i l'allotjament dels continguts de meteoronotícies.cat. Segon, la presidència de l'EP Meteorò Audiovisual donarà les oportunes indicacions a la direcció de Meteorò Ràdio per tal d'iniciar de forma immediata la renovació del web de l'emissora perquè esdevingui un espai interactiu i des del qual es pugui accedir a tots els continguts que ofereix l'emissora, donant un paper predominant als serveis informatius de la mateixa, que podran seguir utilitzant, si cal, el domini meteoronotícies.cat una vegada sigui propietat de Meteorò Audiovisual. Tercer, la direcció de Meteorò Ràdio serà l'única responsable sobre tot el que es publiqui a la totalitat dels dominis propietat de l'EP Meteorò Audiovisual, així com de la publicitat que es contracti, i en donarà compte el Consell d'Administració de l'empresa. I quart, el proper Consell d'Administració de l'EP Meteorò Audiovisual es donarà compte del compliment dels punts exteriors. I fixi si es havia d'anar més enllà, que ara poder sí que tenim la mosca al nas, no? Perquè amb tot el que m'acaba de dir vostè, perquè fixis, el que consti en un acte que una empresa externa farà no sé què, no vincula absolutament a res si aquesta empresa demà, i repeteixo, no hi ha res contra l'empresa, és una bona iniciativa i se'ls ha d'agrair el que estan fent, perquè ho estan fent sense cobrar ni un euro més, i amb voluntat, i ens consta, de molta de la gent de la ràdio i d'aquesta empresa. Però no barregem les coses. No barregem les coses, senyor Fernández. No les barregem. Però vostè sap, o hauria de saber, perquè té molta responsabilitat en aquesta ciutat, que si aquesta empresa demà algú li fa una oferta de compra l'empresa i les seves propietats. I si les seves propietats és un domini que es diu meteoronotícies.cat amb un tràfic, doncs molt probablement aquesta compra o aquesta venda no estarà involucrada en una situació així. I aquestes coses, que potser en aquell moment no s'hi pensen, són les que vostè avui, en lloc d'intentar anar donant voltes i arribar a dir no sé què, no li costava ben poc de dir, escolta, miri, ens vam reunir l'endemà i hem redactat un document de sessió, tal, ja està. I en canvi vostè això no m'ho ha dit. No m'hi doni més voltes. Està disposat a redactar aquest document, a treballar perquè l'empresa li signi per escrit aquesta sessió d'aquest document? Sí o no? Senyor Fernández, jo entenc que vostè tenia preparada una resposta i no es mou d'aquesta resposta. Jo ja s'ho farà amb el meu company representant en aquell Consell que evidentment no està d'acord amb les seves paraules, però vostè les tergiversa una i darrere l'altra totes les que m'està dient del que he dit. Però jo no he dit que no cobrés aquesta empresa per això. Jo he dit que no cobraven tot l'esforç i que tot i això el feien. I això és el que he dit.
De totes maneres, vostè el que no m'ha contestat és què passa si aquesta empresa es ven, que no queda vinculada per aquest acord, i vostè que molt de treballar-hi des de l'endemà, però no hi treballa per signar cap document que faci que tots els mataronins aquesta feina que paguem sigui propietat nostra. I això, senyor Fernández, no és correcte. I senzillament l'únic que preteníem amb aquesta presentació és que això quedés clar, reflectit i que ho tingués clar tothom. I fixi's si era fàcil. Signi un document amb l'empresa i ja està.